Divendres 28 de desembre del 2018, Diada dels Sants Innocents. Aquí tindríem aquest divendres l'ofrena del carbó a la vila d'Esparreguera, organitzat per la colla de diables d'Esparreguera, els Pois Foix i l'Ajuntament. Enguany, amb la incorporació de dos nous personatges, la Carme i el Carles Carboner. A les 5 de la tarda arribaria el carbó a la plaça de Santa Eulàlia. Després, tindria lloc la xocolatada popular. I en acabar, la cercavila pel carrer Balmes, Ferran Puig, Beco, Montserrat i de retorn a la plaça de Santa Eulàlia. Sí, sí, recorregut a l'invers del que deia el programa. A la cap i a la fi, una innocentada més. Ball final de la colla de diables d'Esparreguera a la plaça i gran traca de focs d'artifici per acabar aquesta diada carbonera. No es posible. Escolta, he dit que la mare no em puc
Què tal, com estem? Estem bé? Ja m'he descomptat, eh? Ah, molt bé, sí. Aquí també necessita. Ah, xocolata. La gasta s'està enfadant, eh? Està impacient, eh? Vinga, de xocolata aquí, home! Eh? Home, home. Ara menja tota, eh? Aquí va, ja ningú, joves. A veure, aquí també ha tallit. Aquí també hem repartit un got, aquí també. Tu que has donat carbó? Sí, sí, tal. Tu estàs marcat. Sí, i tal, té. Una mica de carbó, eh? Sí. Vigila que embruta, eh? Si no deixis amb la mà, que embruta una miqueta, eh? És veritat, aquest carbó, eh? No et pensis tu, eh? Perdona. Perdona. Què tal? Tenim una mica...